Què passa, mites? Tot a lloc, benvinguts un dia més aquí al nostre programa. Saludem, com sempre, els nostres companys habituals. Hola, Sergi. Bon vespre, companys. I hola, Adri. Hola, què tal? Avui us portem una nova entrega d'una de les sagues més increïbles que estem fent aquí al nostre canal. Avui, nois, toca Mòrbula One! Bé, m'agrada. Bueno, les últimes carreres no han anat gaire bé, però jo tinc la sensació, nois, de que avui serà un bon dia per tots. Què us sembla, nois, si li donem play al vídeo i ens deixem tonteries? Fantàstic, no? Perfecte. Pues, som-hi vídeo! Aquí estem en el circuit de la quarta carrera de la Mòrbula One. Un circuit molt diferent dels últims en els que hem estat. L'equip Oceànic, aquí veiem una sortida, nois. Com estan els vostres equips? El meu va quart. El Thunderbolts, quarts. Jo veient que l'equip rosa va molt tard, en canvi d'equip, i avui anirem als retalls aquests, que van sisens. Quina catxorrecta més llarga que hi havia, Correcte. Aquí les caniques amb més motor són les que arribaran abans de la línia de meta. Jo aniré amb l'equip Honey. I atenció perquè comença la carrera. Atenció perquè ha sortit primer, sembla ser l'equip Honey, el meu equip. No, és l'equip BLY i l'equip teu, Sergi RDI, que ja està en segona posició. Avui sembla que per fi tens primers. Avui per fi sembla que vagi bé jo. Vaya adelantament, aquí a la primera recta, puja a la primera volta ja l'equip RDI primer, amb PLS segon, Oceans tercer, BLY quart, l'equip de l'Adri Bol cinquè i els meus, els Honey, desens, nois, primera volta. Exacte. Aquest circuit per això sembla molt ràpid, Sí, una llarga recta. També són més voltes que lo normal, són 20 voltes. Sí, perquè la volta... L'ascensor aquest està ben vertical avui quasi bé, Sí. Correcte. Hi ha una sèrie de revolts al començar la volta, després anem a aquesta petita recta, un parell de corbes més i ja es llançaran a la recta principal quan, atenció, PLS avança a RDI, PLS que es col·loca primer, RDI que està tenint problemes i a la tercera volta, quarta volta, s'ha ficat en primera posició PLS, però atenció, nois, perquè fins al número 7 ja només un segon. És molt ràpid aquest circuit, Igualadíssima la carrera. I Team Honey, que ja s'ha ficat quart. Team Bol, segon, Adri, ara. Thunderbolt. I el teu equip, Sergi, s'ha quedat una mica més endarrere. Jo segueixo amb la meva dinàmica de sempre, Equip que agafo, equip que enfonso. Atenció, perquè Team PLS s'ha agafat una mica de distància, està un segon. I és Team Bol. És remuntable, som-hi. Anem a veure aquí el duel entre l'equip de l'Adri i el Team PLS. Atenció perquè l'equip de l'Adri s'enganxa una mica a la recta. Arribant a la curva. Està molt enganxat a l'equip de l'Adri i equip Bol. Atenció a la sortida. Van molt enganxats. Estan empatats, Adri. Sí, ja portem 6 voltes, I hem de dir que sent un circuit així tan ràpid de potència, les frenades també són fortes i per tant hem de vigilar els pneumàtics, Sí. Correcte. Atenció perquè Team Bol ara va primer, ha sortit primer de l'ascensor i agafen una mica de distància respecte als seus perseguidors. Ara sembla que ha agafat una mica de distància Team Bol directament. Veiem la diferència, un segon de diferència. I atenció, Sergi... Els acabarem doblant. Sí, clar. El teu equip, tercers, ara mateix. Tercers. Sí, semblava que anava cap enrere, però bé, els retalls cap endavant. Vinga, va, equip retalls, vamos. Atenció, Team RDI, Team Sergi, que es col·loca segon. Team PLS intenta recuperar. Atenció, perquè s'enganxa molt l'equip de Sergi. Atenció, arribant a l'ascensor. 8 centèsimes, nois! 8 centèsimes. Es falta això, no? Sí. Team RDI, que està enganxadíssim a Team Bol. Ara sembla que agafa una mica de distància. Li donem una mica de peixeta a l'Adri. Arribaran a la recta. Atenció perquè Team Ser a punt d'adelantar l'equip de Sergi. Però al final s'ha quedat endarrere, frenant més tard Team RDI. Ja entrarà a l'ascensor amb un segon i 77 centèsimes. Ja quasi hem acabat nosaltres la carrera. Sí, no? Team Bol amb una mica de distància. El meu equip setè. Jo pensava que seria un bon equip, però veig que no. I Team RDI i Sergi, aquí el veiem tercer. Intentant I ara a punt d'estar segons, ja veureu. Ara avancem, estic segur. S'enganxa, atenció, Team PLS. Arriben... Què ha passat aquí?
Què ha passat, Adri? Estan enganxats els segons. RDI, atenció, RDI! Ui, Hi ha hagut una M'han col·lisió o pujat. alguna cosa. S'ha quedat Avui. endarrere. S'ha quedat endarrere i Team PLS apreta a la segona posició. Atenció a la baixada. Molt bé, és la recta. Oh! Com l'ha adelantat a Team Ball, mare Vamos. de Déu. Atenció perquè li torna l'adalantament. 20 mil·lèsimes, atenció, super apretat. Ai, sortim RDI bé. col·loca ara. Primera Bé, bé. Què ha posició. No passat? hem sortit gaire bé, però hem avançat. Té problema, sembla, tu equip, Adri, en l'ascensor. A veure, ara si Sí. aquí a la recta iguala. Atenció. Normalment, aquí, després aquí a la baixada i a la recta els hi treia bastant avantatge, però no sé què està passant. Deu tenir alguns problemes al caixa de canvis. I no us heu fixat, nois, però Team Honey ha remuntat i està en tercera posició. Atenció perquè el meu equip presenta candidatura a la carrera. És el primer dia que els tres per fi anem bé, eh? Bueno, no cantis victòries, no cantis victòries. Team RDI primer, Team Ball que ara estan al grup dels perseguidors i Team Honey que cau a la quarta posició. Molta distància ara, nois. Sí, Hola. no sé què ha passat, però són 2 segons de diferència ja amb l'equip d'en Sergi, però és remuntable, eh? Si ell m'ha tret aquesta distància en una volta, ja també li puc tornar a recuperar fàcilment. No és remuntable. No. No te flipes, eh? No te flipes. Team Ball que ha agafat una mica de distància respecte al tercer i al quart, però encara està una mica lluny de Team RDI, aquí ho veiem. A veure la distància, 1 segon 13. Ara ja hem retallat. I a veure, Sí, Marc, has tornat a caure, eh? M'he caigut? Hòstia, No anava cap enrere. Ah, vale, però com havia caigut del circuit. Dic, no? Hosti. Seria no molt vas prou heavy, eh? ràpid. No vas prou ràpid com per sortir de la pista. Atenció, Team RDI. Que bé La dominem. distància, 2 segons. Sí, Sembla que dos trencarà la segons, carrera. ja, poc. Ens podem parar el pitstop i tot, eh, nosaltres? Sí, no? Sí, un xupito. Team Ball que intentarà remuntar fins l'últim moment. Aquí veiem els perseguidors. No us dona la sensació que aquestes últimes voltes estan sent més lentes que les del principi? Sí. Al principi passava molt ràpid i ara estem aquí a volta 15, no sé. Atenció, perquè està ficat a 0,55 Team Ball. Atenció. S'enganxa a Team RDI. I aconseguirà remuntar, aquesta és la pregunta. Falten 4 voltes. Arriben a la Confiem que no, recta. Team RDI que manté molt bé la primera posició. S'enganxa. Ara aquí s'han callat una mica, Apu. Sí. Ojo! Ai, no! És que s'han callat abans. No m'ha anat bé, eh? Va, No. Estan ja iguals. ja el tenim. Estan iguals. Què passarà? Qui sortirà primer? Atenció. Team A la Ball, recta, Team a la Ball, recta, a la no? recta. No? Vol Perquè li estic enganxats? tancant, eh? Ja veuràs a la recta. Aquí. Atenció, molt enganxats a la recta. Atenció a la curva importantíssima. Molt bé, Bé, RDI bé, l'ha fet molt mantenim. ràpid, eh? Bé. Ha Bé, fet molt bé. ràpida. I falten 2 voltes. Volta ràpida, Team RDI. Nois, què creieu que passarà? Una victòria meva, això està clar. Ha ajustat, però he vist aquí a l'equip d'en Sergi potser un pèl massa agressiu, eh? L'ha bloquejat molt a la meva bola. Team Està RDI. plorant ja. Primer, tercer, atenció, Team Honey. Ojo al dato. I ara veurem aquí com van de diferència. 3 segons. Mare de Déu, senyor. Mare de Déu. Va, que s'encallarà la d'en Sergi, segur. Està Optimisme. molt lluny. Ara mateix Team RDI, tal com està fent les voltes, molt complicat. Team Honey tercer, serà capaç d'atrapar Team Ball. Ho veurem ara. I el que està clar és que Sergi, Bé, avui, ho veu Per tot fi de una. cara. Última volta, 3,63 per acabar. I ara mateix la discussió estarà en la segona posició, si és que Team Honey és capaç d'atrapar Team Ball, que ho veurem ara a No, continuació. pensava que havia acabat ja. Team Jo RDI, estava celebrant. molt fàcil, Sí, queda molt primer. Ha quedat primer Team RDI. Ah, no, ara queda primer Team RDI. Era un doblat l'altre. Team Ball segon. Team Cervantes tercer. Team Honey quart. I ja van passant els altres que no ens interessen. I ara veurem el que sí que ens interessa, que és a l'últim, a quanta distància està i si fa el rècord de Sergi. A quan era en Sergi? Ara me'n recordo. 17. I aquest ha fet 19. Per tant, Sergi, Pues sí. podríem dir que hi ha caniques més lentes que la teva. Bé. Aquí veiem la Però- classificació. Només Podi, és irònic que l'últim es digui Rapidly, eh?
Hem millorat molt el resultat respecte a l'última, home. Home, jo crec que el test de Misano va anar bé per trobar idees noves i això s'ha vist en la carrera, no, Adri? Exacte. Avui, tot i que les taronges tinguessin molta més afició, ens hem aconseguit imposar i llàstima d'un parell d'errades. Hem començat la cursa molt forts i un parell d'errades ens han castigat, però hem aconseguit mantenir el ritme per mantenir la segona posició almenys. I tu, Sergi, aquí- sobretot jo m'agradaria destacar com ha sigut capaç el teu equip de mantenir la calma quan Tim Ball s'ha acostat a falta de 3 voltes, s'ha inclús posat per davant. Explica'ns una mica com has gestionat el teu pilot aquest moment. Bueno, aquí primer de tot haig de dir que sempre hem estat a favor de l'RDI des de la primera volta, l'únic que volíem dissimular una mica. I bé, l'equip ha vist que la recta era el millor, així que hem intentat tapar una mica el rival i amb la carcassa ràpida que teníem aprofitar aquestes rectes i bé, victòria fàcil. Bueno, m'alegro que us hagi agradat doncs, aquesta carrera, que hagi sigut més bonica per als vostres equips, per al meu pitxi-pitxi, però bueno, anirem veient altres carreres a veure què passa. Espero que us hagi agradat també a tots vosaltres. I res, com diem sempre, bon dia, bona tarda, bona nit, ens veiem en El proper partit! Adéu! Adéu!